Després he pensat que era més prudent proposar-li al senyor Llarena, a l'amic Pablo, que ja podíem marxar tots dos a berenar i que continués ell, no? Perquè amb tanta excepcionalitat segurament tenim molts més números ara de decebre que no pas abans. Moltes gràcies. Els demano disculpes anticipadament. Hauré de marxar per raons òbvies. De fet, quan venia cap aquí em preguntava com és que vas caure en la tentació d'acceptar que el Josep Xavier et convencés si a aquesta hora tu has d'estar tancat concentrant-te en les notícies per poder-les explicar. Però la gota malaia del senyor Hernández, que ja ho era quan feia de conseller, i ho era, que va ser quan el vaig començar a tractar professionalment i que ens ha unit doncs, una bona relació des d'aquella època, no, ni aconsegueix que diguis que no, ni es mereix que se li digui que no. Per això estic aquí, però també espero que entenguin que tinc una obligació preferent i primordial, que és la de les 7 de la tarda estar a punt en un plató de televisió i abans repassar una mica les moltes coses que passen, que són molt complicades. M'han convidat a parlar de justícia i mitjans de comunicació, no és la primera vegada que ho faig, tampoc en aquesta casa, encara que en alguns àmbits una mica més restringits. És parlar d'un conflicte permanent i un conflicte que no té solució. Sí, però, que pot plantejar-se de maneres diferents sense perdre de vista que és un conflicte per se. Intentaré explicar-me. Què és la democràcia? La democràcia és l'administració, és la gestió de la crisi. La democràcia és el sistema que et fa viure en una crisi permanent. I administrar i gestionar aquesta crisi és el que conforma precisament aquest sistema. I quan parlem de crisi, no vull dir necessàriament la crisi que estem vivint i que estem patint ara, estic parlant de crisi en concepte intel·lectual. Apel·lo a la teoria del Big Bang. Primer va ser el caos, després va venir l'ordre. No hi pot haver ordre sense un caos previ. Per tant, no hi pot haver reorganització de la societat si aquesta societat no viu crisis permanents. Només a partir d'aquestes crisis permanents es van reorganitzant adequadament, democràticament, les societats. Van sorgint problemes, van resolent problemes. Van competint per crear problemes, van competint per trobar solucions a aquests mateixos problemes. Com que vivim en una crisi permanent, perquè vivim en una societat democràtica, la confluència d'interessos també és permanent, per raons absolutament òbvies. El que succeeix és que ara, en aquest moment, estem immersos en la crisi. Amb majúscules i sense adjectivar, des del meu punt de vista. Va començar sent una crisi que se li va dir financera, va continuar sent una crisi que per raons financeres va passar a ser una crisi econòmica, va evolucionar cap a una crisi social, ha generat una crisi política, s'hi ha afegit una crisi institucional i ara ja fa temps que em permeto dir que com que vivim en la crisi, amb l'article determinat i amb majúscules, el substantiu pot més que l'adjectiu, l'adjectiu ja no determina el substantiu perquè la força del substantiu, sumat o conseqüència de la suma de molts adjectius, ja és vàlida per ella mateixa. Estem vivint immersos en la crisi. Qualsevol lectura que es faci en aquest moment és més difícil de treure conclusions, la situació cada vegada és més difícil d'analitzar perquè aquella confluència d'interessos de la que parlava i alhora també el fet de que es vagin solapant diversos elements d'aquesta mateixa crisi ens porta a una societat molt més crispada i per tant és molt més difícil que qualsevol debat, qualsevol reflexió, qualsevol canvi d'impressions deixi de ser tibant o deixi de ser crispat perquè no estem en circumstàncies d'apaivagar els ànims, ans al contrari. Ha fallat o està fallant, des del meu punt de vista, aquella idea, òbviament, segons com es miri, interessada o tendenciosa, d'haver fet creure a la societat que teníem i que havíem construït un estat protector quan el que havíem construït era l'estat del benestar. Però l'estat del benestar, que ha de tenir una sèrie d'elements de protecció, no vol dir necessàriament que sigui l'estat protector, al qual, sobretot les noves generacions,
i, com a conseqüència de les anteriors, és a dir, la meva mateixa, havent-ho propagat malament, havent sobreeducat i sobretutelat els nostres fills més del compte, els hem transmès una imatge de que l'Estat t'ho resoldrà absolutament tot i, per tant, no et preocupis. Això està fallant, però no només està fallant perquè hi ha problemes econòmics per mantenir el nivell d'estat del benestar, sinó perquè amb aquella expressió maximalista de l'estat del benestar, el que ha fallat és la idea, la concepció de que l'estat proveïdor, l'estat gairebé paternalista, t'ho resoldrà tot. Si no tens feina, tindràs una pensió. Si tens un problema familiar, et trobarem una solució. Procurarem que l'escola sigui gratuïta, que no ho ha sigut mai. Procurarem que la universitat sigui gratuïta, que no ho ha sigut mai. Procurarem que la justícia és gratuïta, ho era, ja no ho és. Ja estem veient com estan tots els senyors i senyores togats allà amb una pancarta, que és una imatge realment interessant per mantenir a la retina tots plegats. En fi, no els parlaré a vostès precisament de tota la polèmica sobre les taxes judicials, amb tot el que això comporta, etc, etc, etc. No estic justificant això. Estic senzillament descrivint el paisatge en el qual estem, en el món de la justícia i, si volen, els parlaré, que també ho faré després, en el món de la comunicació i del periodisme, perquè no em pot quedar al marge de l'anàlisi, de l'anàlisi profunda i crítica d'aquell món. Perquè, com va dir Abraham Lincoln, hi pot haver informació sense democràcia, però no hi pot haver democràcia sense informació. I això és absolutament bàsic. El que passa és que el món de la informació té un problema substancial. I és que en alguns casos no és que no hagi assumit que és el quart poder, sinó que actua com si volgués ser el primer poder. I de la mateixa manera que la justícia posa de manifest que no sempre es pot permetre que un jutge actuï gairebé com el primer poder, doncs també el periodisme hauria d'evitar que, sent el quart poder, vulguin actuar com el primer poder. Tot això conforma un magma en el qual, i en aquest moment, per totes aquestes circumstàncies que els estic dient, hi conflueixen moltes altres coses i és molt difícil separar el blat de la palla. Això, tornant a la relació justícia o entrant ja en el món de la relació justícia mitjans de comunicació, ens porta, com deia, a unes relacions que en alguns moments actualment poden ser més tibants entre tots aquests actors socials i també d'aquests actors socials, cada un d'ells, amb la resta de la societat. Perquè, en definitiva, els uns i els altres estem per servir a la societat. La justícia, òbviament, i el periodisme, òbviament. El que passa és que en aquest moment també s'introdueix en aquesta coctelera una altra qüestió que em sembla que no es pot perdre de vista. Crec deduir que, com a conseqüència d'aquesta greu crisi, la crisi de la que parlava abans, hi ha una reacció social de crítica, per tant s'ha d'entendre com un element positiu perquè ell, per allò que deia de l'administració de la crisi, però d'una crítica allò que entendríem com l'establishment. Per tant, la societat es mira amb recel qualsevol persona, qualsevol empresa, qualsevol organització, qualsevol entitat que entengui que conforma l'establishment. Per què? Dic l'establishment perquè no vull dir allò dels poderosos, i no perquè allò dels poderosos ho hagi fet ser un determinat partit polític, que no hi tindria cap inconvenient, sinó que el tema dels poderosos, des del meu punt de vista, desdibuixa la realitat, la centra en una mena d'imatge de caricatura, quan el poder ara està molt més distribuït del que ens podem arribar a pensar i conforma, per això prefereixo utilitzar l'expressió establishment, perquè també és molt més transversal. I el poder és molt més transversal i està molt més distribuït perquè el poder viu en absoluta promiscuïtat entre tots els elements que el conformen. I aquest és un, entenc jo, dels problemes. Una cosa és que els elements del poder es relacionin, l'altra cosa és que convisquin en promiscuïtat. I conviu en promiscuïtat el periodisme amb els poders, com conviuen en promiscuïtat els poders en relació a ells mateixos i també, en aquest cas, amb el periodisme. Tot això vist per un ciutadà que s'ho mira des de fora, que li han dit que
l'Estat proveirà o que li han dit que té una sèrie de drets però que veu que cada vegada té més dificultats per poder-los exercir, aquest ciutadà, com és fàcil deduir, arriba un moment que fa el paquet i diu, escolti, de tot això no m'està servint res, perquè em van dir que tot això estava a la meva disposició i resulta que jo tinc una pràctica dificultat d'accés a totes aquestes institucions, a qualsevol d'aquestes institucions. Potser perquè abans no les necessitava i no me n'havia donat, i em deien que eren d'accés directe i fins i tot gratuït, i ara que les necessito em trobo que l'accés és més difícil i que la gratuïtat tampoc no hi és, o no existeix, o si hi era, me l'estan barrant amb l'excusa o amb la raó de la crisi econòmica. Per tant, és possible i crec que fins i tot probable que la majoria de la societat pensi que entre la justícia i el periodisme tampoc no és que hi hagi cap gran diferència a l'hora de posar-nos en un mateix sac i a la mateixa coctelera dels que estem establerts, de l'establishment. Succeeix, però, que més enllà d'aquesta visió pública que no podem perdre de vista, les nostres relacions són unes relacions de conflicte permanent. De conflicte permanent per raons bàsiques, elementals, com ja s'apuntava abans i a les quals ara incidiré. Però ara té també unes característiques de conflicte que segurament són més punyents que en unes altres ocasions. La relació de crisi permanent en les nostres relacions, la de la justícia i la del periodisme, i permeti que parli en primera del plural per simplificar i per sentir-me, òbviament, en un d'aquests terrenys absolutament immers, ve donat d'una banda, històricament, per la necessària prudència de la justícia, però també per la necessitat d'informació del periodisme. Això porta a un conflicte històric permanent. La justícia ha de ser prudent, això vol dir que en moltes ocasions ha de ser o hauria de ser silent, mentre que el periodisme que necessita la notícia, el que necessita aquesta notícia precisament per tot el contrari, perquè no sigui silenciada o perquè no sigui silenciosa. Prefereixo pensar que és perquè no sigui silenciosa que no pas perquè no vulgui ser silenciada. Això ve de lluny i això continuarà sent. Però hi han entrat també, per una sèrie de circumstàncies que ara ja intentaré enumerar, uns altres elements que han alterat, uns elements que venen donats per les noves tecnologies, per la facilitat que aquestes noves tecnologies tenen de propagar qualsevol notícia, qualsevol opinió, qualsevol rumor, qualsevol calúmnia, més la força d'uns mitjans de comunicació que en una dura i ferotge competència entre ells i amb la voluntat d'atreure la màxima quota de mercat possible, perquè d'aquesta quota de mercat en vindrà una publicitat i d'aquesta publicitat en vindran uns beneficis. Per tant, estem en un plantejament de règim econòmic d'explotació del producte, i aquest producte en aquest cas és la notícia. En aquest món en el qual aquests mitjans de comunicació, especialment per la força adquirida per la televisió, parèntesi, que a través d'aquesta força ha capgirat la manera d'expressar-se de tots els altres mitjans, inclosos els diaris, la manera d'expressar-se, tanco parèntesi, a partir d'aquestes dues qüestions, la força dels mitjans de comunicació, més la irrupció de les noves tecnologies i especialment de les noves xarxes socials, porta que tot això que es coneix com el món de la comunicació, com el món de la transmissió de la informació, de vegades més encertadament, de vegades menys, tingui un nivell d'exigència i de duresa en el seu desenvolupament diari que força qualsevol tipus de relacions. Les força amb el poder polític, les força amb el poder econòmic, de vegades el poder econòmic les força en el poder mediàtic, o gairebé sempre, i l'esforça en relació al poder judicial, com tampoc no podia ser d'altra manera. Com que les relacions dels mitjans amb el poder econòmic o dels mitjans amb el poder polític sempre han sigut molt fluides i evidentment
que també han sigut unes relacions i continuen sent unes relacions de confluència d'interessos, però s'han trampejat d'una manera diferent. Amb el poder judicial, globalment, evidentment hi ha moltes excepcions, i estic fent una radiografia que ens situï per entrar ja en el dia d'avui després, han estat sempre unes relacions molt més distants, per raons molt diverses, per aquella prudència, aquella pugna d'interessos entre la prudència que deia abans i la necessitat de la notícia per propagar-la, que he dit després, i això ha fet que en el moment que aquesta eclosió, aquesta força dels mitjans d'una banda i d'eclosió a través de les noves tecnologies, de les xarxes socials, hi hagi ara una necessitat d'una, com ho diria jo, d'una reciprocitat que no es troba compensada. El món de la justícia s'està manifestant aquests dies demanant la dimissió del ministre per les taxes, per exemple. O el món de la justícia, a través dels jutges de Gans, fa uns quants dies, es va també manifestar en contra de les mateixes taxes, en contra de moltes altres coses, com s'ha manifestat reiteradament amb el fet que, siguem clars, amb 35 anys de democràcia, ara diré aquella frase feta, que no per feta i per cansada de repetir-la no vol dir que no sigui certa, continua sent la gran oblidada. Assistim a totes les campanyes electorals, es parla de gairebé tot, però jo no sento dedicar per part de ningú gairebé un minut d'un debat, d'una exposició, d'una conferència, d'un candidat al món de la política. I en canvi sé que el món de la política reclama millor informatització, més facilitats... Digue'm? El món de la justícia, perdó, no sé què he dit abans. Ah, he dit de la política, bé, doncs no, el món de la política li nega, el món de la política li nega al món de la justícia totes les facilitats tecnològiques d'entrada, de serveis d'entrada, que li permetin desenvolupar la seva feina amb la mateixa normalitat que es facilita qualsevol altra feina. Clar, entrar en un jutjat i veure totes aquelles lleixes de papers com si entressis encara en un magatzem, en una hemeroteca, és una cosa realment sorprenent al 2012, no? I de la mateixa manera que saps que no acabes d'entendre per què la Guàrdia Urbana de Barcelona no està connectada informàticament amb els Mossos d'Esquadra, et costa d'entendre que un determinat jutjat no estigui connectat informàticament amb un altre, i que per tant hi hagi una sèrie de problemes que dius, però com pot ser, qualsevol ciutadà es pregunta com pot ser que el 2012 prement una tecla o fent un busca no trobi aquest jutge allò que necessita que ve d'un altre jutjat. Totes aquestes coses que s'han denunciat reiteradament i que tenen una lentíssima solució, suposo que per vosaltres exasperant solució, porta que, en canvi, sí que els mitjans de comunicació se'n facin ressò, sí que els mitjans de comunicació ho denunciïn, en ares a la defensa també dels interessos d'aquells ciutadans que diem representar i que són aquells que en moltes ocasions des del seu desemparament total i absolut van als mitjans de comunicació per fer la denúncia i dir, miri, escolti, miri què m'està passant i resulta que a mi la justícia no m'està donant resposta. Quan diuen no m'està donant resposta està dient que no m'estan atenent a una pregunta que vull fer, per les raons que siguin, no entro en casuístiques perquè en trobaria moltes. Paral·lelament a tot això, que els mitjans de comunicació aquesta sensibilitat òbviament sí que la tenen, que els jutges han trobat la seva complicitat en la denúncia, perquè clar, no cada dia els jutges s'uneixen per demanar la dimissió d'un ministre. Òbviament això informativament és potent i això doncs troba la complicitat ràpida dels mitjans de comunicació. Però i en el dia a dia, com que no cada dia els jutges tots units demanen la dimissió del ministre, el dia a dia passa moltes altres coses. En aquest dia a dia el món del periodisme, el món de la informació necessita notícies i moltes d'aquestes notícies les pot trobar en el món de la justícia. Ahir ens en van donar una, però no te'n donen cada dia una. I de fet la que ens van donar ahir també és discutible perquè no te la va donar el jutge, que d'això també en puc parlar després. I aquí és on entrem en aquest terreny dels conflictes més greus, perquè és on, senyores i senyors, llavors ens trobem amb aquesta gran facilitat, que a mi m'admira, que hi hagi aquestes filtracions d'un sumari quan el sumari és secret.
i que puguis anar llegint el sumari en un diari cada dia per capítols, com si fossin els Tres Mosqueters, que va ser el primer que es va publicar per capítols en un diari com si fos un colabrot. Què està passant aquí quan un periodista honest, amb ganes de fer bé les coses, que busca i que persegueix la notícia i es troba amb les portes tancades d'un àmbit judicial determinat, d'un jutjat determinat, el que sigui, veu com un altre col·lega seu o un competidor seu està publicant cada dia per capítols un sumari que sap que ha estat decretat secret. Què està passant aquí? I aquí comença un altre dels elements d'aquest conflicte que posa de manifest que són o es fan molt difícils aquestes relacions. Abans hi havia una impermeabilitat, ara de vegades tens la sensació que el món de la justícia és un colador, vist des de l'àmbit dels mitjans de comunicació. Jo saben que, perdoni que estic suant, però és que jo treballo sempre a 18 graus i veig que aquí fa una mica de calor. Perdonin, eh? No, gràcies, gràcies. Ja saps, diuen que hi ha una certa fama dels platós del Cuní, els estudis del Cuní, que sempre hi fa fred. La veritat és que els càmeres van tots amb samarreta i anorac fins i tot el mes de juny. Deu ser veritat. Entre la impermeabilitat d'abans i aquesta imatge de colador d'ara, diu ara el periodista en relació a la justícia, segur que hi deu haver un punt. Un punt que és cert que s'ha anat trobant, que ha anat millorant, hi ha moltes més complicitats en el sentit més positiu de l'expressió, hi ha moltes més capacitats informatives, hi ha molta més comprensió d'àmbits judicials en relació a la presència i al fet que els mitjans de comunicació puguin explicar allò que han d'explicar o allò que fins aquell moment se sap que es pot explicar. Però, paral·lelament, en el món dels mitjans de comunicació, per aquesta pugna permanent, per aquesta competència permanent que s'ha anat creant i per aquesta necessitat de competir, de vegades no sempre de manera honesta, s'ha establert amb més virulència que mai el judici paral·lel. I això també s'ha de denunciar. No serveix de res denunciar-ho, perquè això no té solució. Això es continuarà fent. Sobretot es continuarà fent perquè s'ha detectat en els darrers temps i s'ha evolucionat, barra involucionat, cap a la recuperació, des d'un punt de vista de força informativa, del món dels, en genèric, successos, barra tribunals. Tot allò que tingui que veure amb un element que involucra policia, delicte, justícia, això és un còctel absolutament atractiu, amb una diferència substancial en relació a les èpoques del caso. Això els diaris sempre ho explicaven, les ràdios tenien un espai i s'havia fet algun programa en altres èpoques més populista que no pas divulgatiu de què representava el món de la llei perquè fos complert i fins a quin punt, a partir de segons quins exemples, diguin-li Lute en el món del franquisme, diguin-li Vaquilla en la incipient democràcia, totes aquestes coses generaven també doncs, una certa afició que es va convertir en algunes pel·lícules, però va passar. Ha passat una cosa realment interessant. El món dels successos va anar de baixa. Era un món que, diguem que, en la veta intel·lectual que el periodisme creia defensar i definir a l'inici de la democràcia, es considerava del periodisme groc, i allò no es portava. Però aquest groc ha tornat a emergir, això sí, després d'haver passat per altres colors. El món de la democràcia mediàtica ens va portar per la via dels programes d'esports, sobretot pels programes radiofònics esportius de la mitjanit, una nova manera de narrar una part de l'actualitat. Aquella nova manera de narrar la part de l'actualitat esportiva, que és un sector que ho permetia, amb insults fins i tot, va saltar a primera hora del matí a una nova manera de narrar la política, amb el mateix tipus de vocabulari. Tot aquell món va entrar després en el món del cor,
que ha esdevingut un món cada cop més de vísceres que no pas de sentiments. I un cop passat aquests tres estadis, utilitzant cada vegada un llenguatge, diguem-ne que més barroer, goso dir que més barroer, ha entrat i ha irromput en la transmissió de les notícies del món dels successos i dels tribunals. Per què? Perquè bona part dels elements dels sectors anteriors han passat a ser protagonistes també d'aquest món. Per què és important en aquests moments el judici que s'està fent a Màlaga del cas Malaia? Per la corrupció de Marbella? Des d'un punt de vista intrínsecament informatiu, sí. Però com que hi ha la folklòrica Isabel Pantoja asseguda al banc dels acusats, això obre aquest món a un àmbit informatiu que va molt més enllà del que seria la crònica dels tribunals o del que seria la crònica judicial. Aquest element personal, aquest element popular, genera tot tipus de comentaris entre les persones que es dediquen a parlar d'això. I d'aquest tipus de comentaris establia el judici paral·lel sobre si la senyora Pantoja s'emportava o no s'emportava diners que li donaven des de l'Ajuntament en bosses de plàstic, hi ha un pas molt curt, un pas que es dona i que genera hores i hores, o podria generar hores i hores de Pantoja amb motiu de tenir-la asseguda al banc dels acusats. Això no és nou. Estic parlant d'aquest exemple perquè aquest judici s'està fent ara. Però el preàmbul del que s'està fent ara ja ve de lluny, i ve de lluny amb la pròpia protagonista o amb els propis protagonistes de tota aquesta trama que ara s'està jutjant. Ve tan de lluny que, vist ara en perspectiva, va ser només el preàmbul del que en aquests moments la televisió està fent del cas Bretón, que és un cas que no és que estigui jutjant-se, és que és un cas que encara no ha acabat la seva instrucció. I a través de la televisió, de la pugna de dos programes matinals de televisió, el d'Antena 3 i el de T5, no és que s'estigui fent un judici paral·lel, és que ja han condemnat José Bretón, el pare de les criatures desaparegudes a Còrdoba. Ja l'han condemnat. I han forçat, a més, a la dona que està passant-li factura amb retard de totes les maldats que es veu que quan vivien estava patint, i que cada dia de mica en mica, o cada setmana de mica en mica, i la setmana passada en una roda de premsa va deixar anar, dient i apel·lant a que si la justícia no actuava com ella estava dient, ella trobaria moltes persones que col·laborarien amb ella, que estan disposades a prendre's la justícia per la seva mà. Hem arribat a aquest extrem. I això es retransmet en directe per la televisió. No ho estic aplaudint, ho estic explicant. I aquesta senyora està instrumentalitzada per un programa de televisió perquè vagi parlant i perquè li vagi donant, en la mesura del possible, exclusives cada dia. Unes exclusives que després compten amb la col·laboració de policies / expolicies que analitzen si les proves són o no són bones, són o no són fiables. I tot això no té res a veure amb el món de la justícia, però és que tampoc té res a veure amb el món de la informació. Sí que té a veure amb el món de la comunicació, que és un món molt més ampli, molt més complex, com tenen a veure amb el món de la comunicació les xarxes socials, sense que siguin mitjans de comunicació. Una altra cosa és que la seva presència a les nostres vides quotidianes els considerem com vulguem, però estrictament les xarxes socials no són encara mitjans de comunicació. Són vehicles d'expressió, d'opinió, d'expressió de sentiments, sobretot, i moltes vegades de sentiments primaris. És la primera reacció d'allò que m'arriba. En aquest sentit, la justícia britànica acaba de donar un exemple sensacional. La BBC va emetre un documental en el qual un anònim denunciava un lord de que quan ell era petit i estava en un centre d'acollida, aquest senyor, que era benefactor en la seva posició de gran factòtum del Partit Conservador, doncs havia abusat de les criatures d'aquell centre. En el reportatge de la BBC, que li va costar el càrrec al director general de la BBC,
per falta de contrast de la informació, no es donava cap nom. Però les xarxes socials van començar a fer córrer el nom d'aquest lord. I per tant tothom parlava d'aquest senyor. El director de la BBC va haver de plegar, sense que haguessin dit el nom, però és que a més s'insinuava d'una manera que va ser fàcil que algú deduís això per les sigles o pel que fos. Els reporters van haver de plegar i van haver de demanar disculpes, i ara aquest lord que ha estat degudament exculpat, ara aquest lord posa la justícia britànica contra les cordes dient-li: ara em querello contra totes les persones que a través de Twitter van enviar o reenviar el missatge acusant-me. Veurem què passa, què decideix la justícia britànica, perquè és clar, aquest senyor s'està carallant i a més diu: escolti, només vull un euro, em sembla que és, o una lliura esterlina per cada una de les persones que va enviar el missatge, i a més això ho dono a una fundació que té contra la pederàstia, etc, etc, i totes aquestes coses. Va, doncs aquí veurem tot això com va, però he fet, perdó, aquesta posició per fer-los entendre de com les coses estan canviant. El Twitter o el Facebook no són mitjans de comunicació encara, però sí que els mitjans de comunicació utilitzen Twitter i Facebook. Alguns no contrasten, però ja fa temps que no contrasten res, qualsevol missatge que els arriba des de les xarxes socials, a l'hora de, com que ho diuen les xarxes socials, ja ho deixo anar, ho dono com a notícia. Amb la qual cosa propaguen també o escampen tot allò que no han contrastat, que és gravíssim. Mentre que de passada, qualsevol frivolitat de segons quin programa no informatiu de la televisió, però que sí que utilitza el llenguatge del periodisme, fent creure per la via d'exclusiva, declaracions pròpies i tots aquests argots absolutament periodístics, fent creure que allò també és un programa informatiu, el que estan és ajudant a propagar una idea i un muntatge totalment falsificat, distorsionat de la realitat informativa. En aquesta realitat informativa hi entra també el món de la justícia. És que a mi el juez no me quiso escuchar. L'endemà, un juez no escucha un ciudadano. Això, si no ha passat avui, pot passar demà, però va passar abans d'ahir. És la cosa més fàcil que es pugui fer. Després, tot queda en un no-res. Generalment, tot queda en un no-res. I acusen els periodistes, amb tota la raó, de que el dia de l'escàndol tots són titulars i el dia de l'absolució no hi ha més, si és que hi és, que una nota a peu de pàgina. Som responsables els periodistes d'aquest desequilibri? Sí. És responsable la justícia d'aquest desequilibri? També. Perquè el jutge ha volgut? No. Per allò que dèiem abans, entenc jo, de la manca de mitjans, perquè des del dia que aquella persona es querella en contra del que ha dit això, fins al dia que aquella querella es veu, passen tants anys que aleshores ja recordar que en aquell senyor o senyora li van dir allò representaria haver de fer gairebé dos pàgines de documentació de fins a quin punt s'ha arribat o per què s'ha arribat a aquell extrem tant de temps després. Això em porta, i acabo, a posar sobre la taula, des del meu punt de vista, l'element que em sembla que dificulta cada vegada més una més fluida relació, que no estic dient que eviti la crisi en la qual vivim, hem viscut i continuem vivint, perquè és una crisi també d'interessos, lògicament contraposats. És un problema de velocitats. La greu crisi en aquest moment entre els mitjans de comunicació, el periodisme i la justícia és una crisi activada o reactivada per una diferència, una greu diferència de velocitats. Nosaltres anem al minut, per no dir el segon, sense deixar de tenir fins i tot la sensació que sempre anem tard. I la justícia necessita, com li correspon, el seu temps. La societat en aquest moment no corre. Tinc l'impressió que va esverada. I de vegades em sembla que és com quan una criatura comença a caminar, que la mires i no camina, corre. I no sap cap on va. Senzillament celebra que s'aguanta dreta, celebra que es mou, i va corrent amunt i avall fins que, òbviament, al cap d'uns instants, cau. No sé si aquesta crisi és la patacada semblant a la de la criatura que ens farà caure un dia o altre
i ens permetrà d'analitzar molt millor les coses des de la velocitat adequada, no des de la celeritat esverada en la qual estem. En qualsevol cas, entre la realitat de la informació al minut, a l'instant, i la realitat de la lentitud, de vegades exasperant, de la justícia, com més temps passi i es mantingui aquesta distància, cada vegada la veurem més gran, cada vegada la percebrem també més incompatible per poder trobar el punt d'unió, de confluència dels nostres respectius interessos. Perquè els nostres respectius interessos hi són. La justícia té notícies, el periodista vol notícies. La justícia té problemes, el periodista denuncia els problemes. A partir d'aquesta doble realitat, els punts de coincidència, repeteixo, hi són. A partir de la diferència, de la distància, de les grans, dels ritmes, dels tempos, ara hi ha de les velocitats, els punts de confluència cada vegada es distancien i es distanciaran més, des del meu punt de vista. Espero que tots plegats però siguem capaços de trobar-hi alguna solució. Moltes gràcies per escoltar-me. Obrim un torn d'intervencions. Algú, alguna? Vol fer-vos de la paraula? Maria Antònia Miró. Doncs en primer lloc felicitar Josep Cuní per la intervenció i sobretot l'última de les reflexions la comparteixo des del punt de vista de que la diferència podria estar, una de les diferències podria estar en el tema de ritmes. Però precisament el que fent aquest el ritme com una explicació al conflicte, jo penso que hem d'anar una mica d'una manera més profunda. A què és el que justifica aquesta diferència de ritmes? I quins són els drets i els valors que estan preservant la diferència de ritme d'un i d'un altre? I és aquí on poso jo l'atenció, no? La diferència de ritme a la justícia penso que ve justificada per una qüestió, que és el de fer justícia fins i tot en la tasca d'informació, i per una altra banda, el ritme que posa el periodisme probablement estigui justificat per una banda pel dret de desinformat al ciutadà, però no deixo de pensar que el negoci del periodisme probablement està posant per sobre el seu negoci enfront del dret del ciutadà a ser informat sobre aspectes que afecten a la justícia. El negoci del periodisme existeix, però això no vol dir que el periodisme deixi de ser un servei públic. Des del meu punt de vista, un dels elements que hauríem de començar a tenir en compte és que no parlo ja del periodisme, parlo del món de la informació. El món de la informació s'ha constituït en una indústria i els seus paràmetres són paràmetres industrials. Per tant, estan també en una altra dimensió. Una indústria de la qual en depenen moltes coses i de la qual en viuen molts altres sectors. El sector de la tecnologia viu també d'aquesta indústria. El sector del consum viu també d'aquesta indústria per la via dels anuncis i dels anunciants i dels productes que ofereixen. Per tant, el negoci del periodisme, que és un negoci a partir de la indústria de la notícia o de la indústria de la informació, existeix i és molt potent al món i òbviament té molta influència. En aquests moments està també en una greu crisi econòmica com tots els altres sectors, però això no vol dir que no existeixi. Que aquest món juga a aquesta velocitat per transmetre la sensació d'immediatesa d'allò que passa és obvi, però juga a aquesta velocitat perquè la velocitat existeix. Perquè jo puc estar en aquest mateix, jo puc estar dient en aquest moment hi ha un atac sobre Gaza i ràpidament des del control del plató en el qual treballo punxen una imatge capturada de la CNN en directe que està retransmetent en satèl·lit i es veu l'atac. Si tu estàs veient això en directe en el moment que passa, i passo ara a la velocitat de la justícia, t'és molt difícil d'entendre que l'instrucció del sumari del cas Palau no estigui tancada 3 anys i mig després.
que la justícia necessita un altre tempo per totes les seves garanties processals, per descomptat. Però el que vull fer veure, i amb això no critico, perquè si no està tancat deu ser per algunes raons, no ho sé, ho ignoro, amb això el que vull fer veure és que és un món que cada vegada li costarà més explicar-se del per què, no de l'adaptació a la velocitat social, sinó del manteniment de la seva lentitud. Perquè encara que aquesta lentitud no ho sigui tant ara com fa 10 anys, perquè malgrat tots els malgrats sí que hi ha molta més informatització i per tant facilita la tecnologia un cert avançament en el temps, l'altra velocitat és tan esverada, és tan forta, que sempre va marcant molta més distància encara que l'altra també vagi avançant. Aquest és el problema principal, entenc jo. Per tant, una de les maneres en aquest moment d'intentar pal·liar lleugerament aquesta gran diferència és divulgar, explicar-se. No tancar-se en un jutjat, que afortunadament cada vegada són menys els jutges que ho fan, i dient que no tenen res a dir i que els jutges només parlen a través de les sentències. Això està molt bé per les facultats. Jo els ben asseguro que jo, quan dono classes de periodisme, dic unes coses que quan estic al plató no practico. Comencem a entendre'ns, doncs. Mentre no vulnerem els principis bàsics i els principis elementals, ètics, que, per cert, són adaptables a cada moment de la societat, mentre anem practicant, adaptant-los a aquests principis, tindrem menys problemes. Tindrem més problemes si aquesta adaptació comporta dir a quina societat estic, aquesta societat com viu, aquesta societat com reacciona, jo què puc fer. Torno al cas Breton. Ja sé que hi ha estudis que diuen que s'ha demostrat que amb la figura del jurat popular, encara que aquells membres del jurat abans d'anar a fer de jurat estiguessin informats d'allò que no sabien que un dia aniria a jutjar, un cop estan allà assumeixen una responsabilitat i treuen unes conclusions que no necessàriament són les que traurien en el menjador de casa mentre parlaven del mateix. Ja ho sé que existeixen aquests estudis. Però si li toca anar a l'Audiència de Sevilla o una sèrie de persones a fer jurat popular sobre el cas Breton, i els asseguro jo que serà molt difícil, amb tot el que aquestes persones han estat taladrades, si se'm permet, percutades cada dia a través de determinades televisions, que aquestes persones no entren allà amb la idea del senyor Breton, ja, vaja, com és que encara no l'han pelat? La justícia necessita, entenc jo, i permeti'm, perquè no sóc ningú per donar orientacions, jo crec que el món de la justícia necessita tenir molt clar que hi ha coses contra les quals es podrà queixar molt, però difícilment podrà evitar que puguin continuar passant. Però necessita explicar-se més. I necessita explicar-se més en el mateix llenguatge dels que ja condemnen el José Breton. Necessita obrir-se encara més. S'ha obert molt en relació a 15 anys enrere. No hi ha cap mena de dubte. Però necessita obrir-se més. Necessita obrir-se més perquè, sobretot, necessita divulgar. I en la mesura que divulgui més i divulgui millor, el coneixement social entenc que serà menys frívol en relació al de la justícia que no pas és ara. Qui no ha sentit a dir que si no a la comissaria, si al jutjat de guàrdia, hi ha tipus de delinqüents que entren per una porta i surten per una altra, no? Aquesta idea no s'ha pogut combatre. Aquesta idea no l'ha pogut combatre ningú en aquest país. Continua tan fresca avui com el dia que es va començar a dir. Haver d'explicar, jo ja entenc que haver d'explicar que aquesta imatge respon al fet de que sí, han portat un delinqüent, el jutge l'ha escoltat i diu, escolti, doncs vagis-en a casa seva i li diu a l'advocat deixi fiança o no deixi fiança o el tornis a presentar demà, és igual, el veuen sortir. Ja sé que explicar què hi ha aquí al darrere i la posició del jutge no sempre és fàcil, perquè la tendència humana, natural, és tothom és culpable fins que no es demostri el contrari. Però, esclar, de vegades la justícia també contribueix a fer creure que tothom és culpable fins que no es demostri el contrari.
Està, el que faré ara és una mica forçat, en relació al que m'ha dit vostè, però és que tinc ganes de dir-ho. Porto el comunicat de premsa de la Fiscalia Anticorrupció de l'operació d'ahir a Sabadell. És un comunicat de premsa en el qual la presumpció d'innocència no apareix per enlloc. Per la Fiscalia Anticorrupció, i llegeixo textualment, la trama organizada en l'Ajuntament de Sabadell se centrava en la exigencia de constituir como condición sine qua non para acceder con ventaja a las adjudicaciones de contratación pública un depósito previo mínimo de, van escriure 12.000 euros, després vam saber que s'havien equivocat en la transcripció i eren 120.000, per tant, 120.000 euros, cantidad que podría variar en función del presupuesto de la construcción a ofertar, siendo destinado ese depósito inicial a un fondo perdido que finalmente se repartía entre los políticos y funcionarios involucrados en los hechos, así como con el pacto implícito y apalabrado de un 3% en dinero negro, una vez acabada la obra sobre el total del presupuesto final, terminado ese dinero negro en un despacho de abogados. Molt bé. Tres coses. Una, això es dona per fet, la Fiscalia Anticorrupció ho dona per fet. Dues, això és una nota comunicada de premsa, recomanaria a qui escrigui això que no enviï a la premsa paràgrafs de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 línies sense cap punt. Seria interessant, la justícia hauria també d'entendre que una cosa és dictar una sentència i l'altra cosa és com que no es pot expressar a través dels mitjans de la mateixa manera que s'expressa en una sentència. Hi ha una diferència de llenguatge en aquest sentit. I la tercera consideració és que bé, la Fiscalia fa el seu paper, però resulta que aleshores passa una llista de persones imputades, crides amb un, si vol fer una entrevista te la concedeix i et porta el paper que li han donat, i en aquell paper no consta el lloc que estigui imputat, sinó senzillament el citen a fer una declaració. Això ho dic perquè passava ahir i vaig haver de conviure tota la tarda entre totes aquestes coses, si realment, com les transmetia jo? Perquè si et vols sentir encara una mica responsable, dius, escolti, estan acusant del 3% els senyors d'un partit que quan tenien un president, que ja no ho és, va acusar els de l'altre partit del 3%. Fins aquí ja hi arribo. El 3% és transversal. Molt bé, va, perfecte, anem bé. El 3% és transversal. Ara, més enllà d'això, jo he d'anar molt en compte amb el que dic, perquè si no, si jo com a periodista no dic que tots són presumptes, a mi em pot caure el pèl per no haver posat presumpte. Però és que qui diu o qui ha dirigit aquesta operació els hi ha tret aquesta presumpció en la nota que envia a la premsa. En fi, ho dic com un element, com una vivència d'ahir mateix, per entendre que les coses sempre són molt més complexes per part de tothom. Aquesta velocitat de la que parlava abans per part de la premsa fa que nosaltres moltes vegades també anem massa esverats. Però també aquesta lentitud per part de la justícia de vegades també fa que nosaltres, si més no, els veiem tan segurs, perquè ja que han trigat tant deuen estar molt segurs, perquè si no, per què necessitaven tant de temps? Si al final de 2 anys d'investigació la seguretat és tan contundent com perquè aquí no hi hagi cap presumpte sinó que tots siguin culpables, bé, quan hagin declarat i aleshores el jutge, que és qui ho haurà de decidir, determini la relació possible o potencial de cada un d'ells en la suposada xarxa, en la suposada trava, perquè clar, estem parlant de ser una trama politico-empresarial. Una trama politico-empresarial. La paraula trama també és una que, en fi, la fem servir amb molta frivolitat o amb molta lleugeresa, no? Estic dient que necessitem tots plegats, com deia al principi, i en relació a la teva resposta, i perdona que m'hagi extès, potser també recuperar alguns d'aquests valors. Tu parlaves de valors abans, no? Potser hauríem de començar a recuperar també alguns d'aquests valors, tots plegats, jo el primer. Gràcies, Josep. Una altra pregunta més? Ah, bueno, perdó, jo sí. Volia, bueno, en primer lloc, felicitar el senyor Cuní, ha sigut una exposició excel·lent.
i després una mica en clau de defensa, no del que ha dit vostè, sinó dels titulars, una mica, clar, tots encara... Calma, disculpa, si no us he sentit. Una mica hi ha la idea de que el que surt amb un titular té una presumpció de veracitat, no? Una miqueta. Ens creiem el que surt a la premsa, el que surt a la televisió, una mica, i en clau de defensa, no? Els titulars d'aquests dies enrere, els polítics, les administracions no es preocupen de la justícia. Certament, no? Pues la justícia ha estat durant molts anys, a lo millor poc en els titulars, poc en els programes electorals, és cert. Però des de la transició, quan hi havia doncs a lo millor una llei orgànica del Poder Judicial, una orgànica llavors que tenia 100 anys de vida, o moltes lleis processals que tenien molts anys també de recorregut, s'han fet moltes modificacions, no, en democràcia, perquè hi hagin pues, totes les garanties, perquè hi hagin, no, pues, uns procediments que es pugui el ciutadà doncs, acreditar pues, si és la seva innocència o el dret que reclama. I el que també vull dir és que les administracions totes, a les que hem intervingut, la Generalitat doncs, en gairebé 20 anys, hem fet unes inversions altíssimes en administració de justícia, molt elevades, tant en infraestructures, tant en multiplicar els òrgans judicials que s'han vingut multiplicant any rere any, perquè realment els procediments s'han fet més complexes, hi ha hagut molt més accés a la justícia per part de tots els ciutadans, per part de tot el món comercial, viu, econòmic, i això ha fet que hi hagi hagut unes grans inversions en infraestructures, en personal, en mitjans també. I una mica dir que totes les administracions i des de la transició que hem actuat separadament, comunitats autònomes que hem tingut competències o l'administració de l'Estat, en aquest sentit hi hem destinat cadascú amb les seves possibilitats però força recursos i ningú hem aconseguit realment dotar-la dels mateixos mitjans que té potser l'administració tributària. Però també és cert que és més senzill una informatització d'uns quants procediments, no? d'impostos que pas uns procediments que tenen unes tramitacions que nosaltres que ara tenim expedient electrònic en l'àmbit civil són 17.000 tipus de documents que poden estar dins d'un procediment i que té bueno, pues una complexitat que requereix anys de treball. Volia una mica en clau de defensa pues, fer aquest comentari. Em sembla molt bé que defensi el que s'ha fet perquè és obvi que s'han fet coses, no? Però també es demostra en el dia a dia que no haurà estat el suficient, no? Perquè es necessitaran 17.000 tipus de documents diferents, molt bé. Escolti, l'administració tributària controla els diners i els ingressos de tantes persones com hi hagi a l'Estat i de tantes empreses i de tantes societats com hi hagi a l'Estat. Per tant, si hem sigut capaços de controlar 40 no sé quants milions de persones una a una des del primer a l'últim cèntim, no deu ser... És costós, per descomptat. Admetem una cosa. La justícia no ha estat mai la prioritat de cap govern. Això ho hem d'admetre. Que ha estat present en els interessos de tots els governs, per descomptat, en la gestió dels governs, la prioritat no ho ha estat. La gran paradoxa és, hi ha hagut molta més prioritat per la policia que per la justícia, quan jo entenc que hauria d'haver estat, en tot cas, en paral·lel. Perquè si la policia lluita contra el delicte i la justícia després ha de jutjar el delinqüent, seria lògic que si ha disposat de molts mecanismes per poder perseguir el delicte, després qui l'hagi de jutjar disposi dels mecanismes equivalents. Entenc, però vaja, escolti'm, jo li agraeixo que digui això, que d'altra banda, en fi, en soc conscient, i és veritat que s'ha fet un gran esforç, però continua, si fos així tampoc no hi hauria tan malestar. Vull dir, és un sector que jo el que percebo des de fa anys és que viu en una mena de permanent malestar. Si el malestar no fes permanent, els jutges no sortirien a protestar ni a amenaçar amb vaga d'avui per demà. Entenc. Per tant, no sé, però aquí en tinc un. Vull dir, que digui ell, si és que cada vegada cauen gotes que els fan vessar el got, no? Això és una cosa que li deixo per ell. I lamento perquè no podré escoltar-lo, hauré de marxar, però ja el trucaré perquè m'ho expliqui. Tens jo per una altra pregunta, sí, Josep? Sí, tinc per dues més. Si em comprometo jo a no ser llarg en la resposta, dues més. Sí, Magí Ribas Alegret, advocat. D'entrada agrair les reflexions del senyor Cunit, interessantíssimes reflexions. Ha parlat de promiscuïtat entre els poders, entre ells el quart poder també,
I a mi m'agradaria posar una pica en Flandes respecte als continguts versus a les formes, la qüestió que han tractat, de les velocitats, etc. Aleshores, continguts, parlem de qualitat de la informació i de la qüestió de la independència dels mitjans. Dic això perquè de vegades ens dona l'impressió, alguns ens dona l'impressió, de que els mitjans actuen com una mena de corretja de transmissió, com a mena de fax que surten dels palaus de justícia directament a les redaccions i que es transcriuen d'una manera crítica. I vull posar a tall d'exemple la qüestió d'una informació que va sortir a Telenotícies Migdia fa un parell d'anys, i he apuntat la data però me l'he deixat, que es titulava Telenotícies Migdia, estic parlant de un noticiari punter. Aleshores, es titulava Los expedientes de un querulante, i es parlava dels querulantes psicòticos. En ells, la secretària de govern, un alt càrrec de l'Administració de Justícia de Catalunya, feia comentaris com, abro comillas, nunca están contentos ni con el trato que reciben ni con la decisión que se toma del juez, el secretario, el personal. És a dir, estava parlant dels justiciables. Estava parlant la senyora secretària de govern dels justiciables. És a dir, i tret aquest entrecomillat que té nom i cognoms, Maria Antònia Amigó de Palau, nunca están contentos, que aquest podria ser el titular, i aleshores, bueno, això va sortir com una notícia qualificant-ho de documental al Telenotícies Migdia. Aleshores, bueno, considero que això està mancat en absolut d'interès informatiu, dir que nunca estan contentos. És que vull dir, és que és cert, és que no estem pas contents, estem molt descontents, i aquest és el problema, que no hi fiquem les solucions. Bé, li volia preguntar al senyor Cunit quina és la seva opinió, no respecte a les qüestions més de forma, diríem, malgrat doncs, que tenen molt de relació amb el contingut, però directament la qüestió dels continguts, la qualitat de la informació, fet noticiable, transcripció crítica de informacions que reben les redaccions i en relació al tema permanent de la independència dels mitjans. Miri, no ho dic pel que va passar diumenge, hauria dit això també la setmana passada. La independència no existeix. No em refereixo al plebiscit, La independència no existeix. Siguem clars, admetem-ho. Escolti, als periodistes ens va costar molt admetre que l'objectivitat no existeix. El que passa que, mentre no ho admetíem, però vèiem que ho hauríem d'admetre, anàvem titllant de que l'objectivitat per aquí, l'objectivitat per allà, no, no, és que aquesta persona, aquest és un plantejament objectiu, no, no, escolti, l'objectivitat no existeix. Hem après moltes coses, no totes les hem assimilat bé i, sobretot, la gran majoria no les hem aplicat bé després. L'objectivitat no existeix i la independència tampoc. Una altra cosa és que, com a conceptes, formin part d'un ideal utòpic que està en aquell horitzó. I com tots els horitzons sempre són allà. Saps que no hi arribaràs, però l'horitzó està allà per recordar-te que hi és. Per tant, has de lluitar per optar al més baix grau de dependència i al més baix grau de subjectivitat. Però això no vol dir que passis a ser independent ni que siguis objectiu. Fins i tot per una qüestió semàntica. Si tu ets el subjecte de l'oració, no pots ser objectiu. Perquè per ser objectiu hauries de ser l'objecte. Qui vol ser objecte? Dit això, la independència no existeix perquè tothom té un grau o altre de dependència amb el que sigui. Amb la seva pròpia hipoteca, amb la seva pròpia família, amb les seves pròpies fílies i amb les seves pròpies fòbies. El més proper entre un jutge i un periodista hauria de ser això. Que per la via de la llei un i de la informació una altra, les seves fílies i fòbies, les meves fílies i fòbies, es quedessin a la tauleta de nit de casa meva. I que el que jo com a ciutadà vaig votar diumenge no té per què influir-me gens ni mica en la meva manera d'encarar la informació la nit electoral. I ningú ha de saber si em sento alegre o em sento decebut per si el que jo he votat
Respon a la força política que li ha anat millor, que li ha anat pitjor, que ha pujat, que ha baixat o que ha fracassat. Aquesta és la base. L'advocat té tot el dret del món, i més per la seva feina, a enfocar de manera subjectiva les seves coses. Encara que, evidentment, el seu plantejament vulgui fer creure en el jutge que ho està objectivant. Però l'advocat sap, per la seva posició, que ho està subjectivant, perquè defensa uns interessos determinats. Ho tenim claríssim, això, i ha de ser així, no és pas una crítica. Des d'aquest punt de vista, és clar, jo no conec la notícia que vostè m'ha citat del Telenotícies Migdia, però vaja, veig que aquella senyora va dir el mateix que havia acabat de dir jo ara, sembla que no estan mai contents, no? Però no li corresponia dir-ho, però no li corresponia dir-ho. Ara, la notícia estava ben elaborada, no, estava, no ho sé, no l'he vista i no, vull dir, si ara la veiés, doncs li analitzaria tècnicament, li analitzaria també com a professor universitari i faria una dissecció i segurament la matitzaria, per descomptat. Perquè aquesta també és la gràcia del periodisme. Davant d'un mateix fet informatiu, dos periodistes ho tracten de manera diferent. Pels seus propis interessos no, perquè la seva mirada pot ser legítimament diferent. El que val és que la base de la notícia sigui la mateixa i que la finalitat de la notícia sigui la mateixa. Ara un pot posar més èmfasi en un detall i un altre en un altre. Legítimament, d'altra banda. Miri, a mi em van ensenyar, quan començava en tot el món de la ràdio, fa unes quantes dècades, posava un exemple que jo l'he utilitzat sempre perquè és molt il·lustratiu. Dues persones van al futbol juntes, seuen una al costat de l'altra, veuen el mateix partit, veuen la mateixa jugada polèmica, a la sortida cap dels dos l'explica igual. Forma part de la subjectivitat de la que deia abans. La jugada ha sigut aquella, és la mateixa, però l'explicació de la jugada no és la mateixa, perquè cadascú és personal i intransferible. És cert que al periodisme li falta qualitat. És més, és cert que el periodisme està en una permanent degradació de la seva qualitat. És cert que una part d'aquesta degradació de la seva qualitat té una relació directa, causa-efecte, amb una part de les dependències de les empreses del món de la comunicació. Tot això és cert, i jo no li negaré. Seria absurd. Però també és cert que les fonts de les informacions cada vegada són fonts més interessades, cada vegada són fonts menys neutres i cada vegada són fonts més tergiversades. Per tant, en igualtat de condicions, a mi, com a periodista, em costa molt més, infinitament més, avui que fa 10 anys, poder contrastar una notícia. Molt més. I sobretot, si a més intento que, segons quina transcendència pugui tenir la notícia, el contrast, com les fonts americanes, com la línia americana, ha de ser per 3 fonts, i no per 2, sinó per 3, ja ni li explico el que costa això. Pel nivell de contaminació que prèviament a la notícia hi ha de les mateixes fonts informatives. Una última pregunta, si us plau. Molt curta. Tenim entre pregunta i resposta, Josep, 2 minuts. Perquè hem de passar a la segona fase, que és la intervenció del senyor Pablo Carina. No, és que si no, a les 7 no hi seré. Vaig rapidíssim, que jo també el vull veure. Gràcies. Jo només volia fer-li una reflexió a vostè i a tothom en relació a totes aquestes, per mi, permetin-me, excuses que s'han anat donant, perquè totes són vàlides i totes són bones. Però realment, no sé si és que jo sóc una mica jove i encara sóc una mica idealista, però la crisi de la que vostè ha parlat abans no és més de les persones que no de les professions. I m'explico, avui en dia jo sóc mare d'un fill que té 3 anys i al·lucino quan em tira amb un xut una cosa de casa i és capaç de raonar-me per què s'ha caigut a terra sense que sigui culpa d'ell. Mira, és que passava per aquí, he tirat la pilota perquè estic jugant, perquè i al final no ha sigut culpa d'ell. Si un nen de 3 anys és capaç de fer aquest raonament sense que sigui culpa d'ell, un fet que està tan clar, una persona adulta, quin raonament no ha de fer?
I en aquest sentit, tots busquem excuses per la falta, jo crec, de moral o d'honestitat que tenim exercint les nostres feines i en el nostre dia a dia en general. En els jutjats està clar, bueno, no sé, suposo que tothom aquí ha treballat alguna vegada dintre del jutjat i tothom sap que en la majoria de jutjats es pot fer més. Poden fer més tothom, el jutge, el secretari, el gestor, el tramitador, tothom pot fer més. En el mateix sentit els advocats, en el mateix sentit els professionals de la comunicació. Sí que és veritat que les noves tecnologies han modificat, diguem-ne, les regles del joc. Sí que és veritat, doncs, que ara és difícil contrastar la informació, però també és veritat que avui en dia es diuen les coses molt alegrament i no hi ha conseqüències. No hi ha mai conseqüències pels polítics, no hi ha conseqüències per nosaltres mateixos, per les persones que treballem al jutjat, no hi ha conseqüències per les persones que treballen als medis de comunicació. Clar, la falta de conseqüències amb les actuacions de les persones comporta que al final no passa res, tot és impune i no passa res, i dius una cosa un dia, el dia següent, ai, perdó, no, i ja està, i no passa res, i a tothom li és igual. Clar, al final això degenera i ja no és ja una crisi econòmica, sinó que és una crisi realment de les persones, de nosaltres mateixos, del nostre dia a dia, en tots els nostres àmbits. Vamos, des de la meva opinió. Moltes gràcies. La seva opinió no és que sigui idealista, vostè mateix és que és jove. Per tant, li reverteixo l'ordre. Escolta, a veure, la crisi de les professions, en tant que les professions les exerceixen les persones. Si les crisis són de les persones, també són les crisis també són de les professions, perquè la persona ho porta a la seva professió i per tant ho aplica. Vostè m'està parlant de la crisi de valors. Vostè està parlant de la crisi de valors i és cert que hi ha una crisi de valors, això està absolutament estudiat, no? Però també és cert que aquesta crisi de valors, en fi, jo no sóc expert en aquestes coses, més enllà de les raons que les hagin provocades, va generar simultàniament també un fals miratge a través dels mitjans de comunicació. Hi va haver un moment que defensar segons quins valors era de carca. La modernitat o la postmodernitat estava basada en bona part en la vulneració o l'alteració d'aquells valors. En la mesura que una persona pública sortia a defensar aquells valors que no estaven de moda, la postmodernitat la ridiculitzava. No és que la condemnés, pitjor, la ridiculitzava. I d'entrada li podien dir carca, que era el pitjor que et podien dir fa 15 anys. Ets un carca. Ara resulta que tots estem utilitzant els exemples de les nostres àvies que no estiraven més el braç que la màniga, que no gastaven allò que no tenien. O sigui, som tan carques que hem anat 4 generacions enrere, però ara això és el que s'ha de dir. Ara hem de recuperar el llenguatge de l'àvia per entendre la crisi. Però això són cicles, que pugen i baixen i que venen i van. És cert que hi ha una crisi de valors, i és cert que aquesta crisi de valors, que és universal o que és, diguem-ne, que internacional, en uns països s'evidencia més que en uns altres. Alguns que ho han estudiat han analitzat que un dels motius pels quals a Espanya aquesta crisi de valors s'ha fet més evident és perquè en menys poc temps s'ha passat d'una situació no només política i econòmica, sinó sobretot social, de permanent reclusió, per entendre'ns, a un esclat que això no tenia límits. Hem passat del control exhaustiu al descontrol més desmanerat. I evidentment amb aquesta explosió aquesta necessitat de no límits es feia més imperiosa i s'ha sumat als no límits d'altres societats que tot aquest procés el van fer de manera molt més gradual, per exemple, no? Estic ara, en fi, no li citaré bibliografia sobre això, però li puc passar si vostè ho desitja per analitzar-ho. Aquí jo crec que un dels problemes que jo li detecto al periodisme és que el periodisme, quan s'ha d'excusar, que li costa molt, molt, molt,
periodista no s'equivoca, eh? S'han equivocat les fonts, s'ha equivocat, no sé, ell no s'ha equivocat. De vegades, i és un altre fet de la nostra societat que seria ampliable, de vegades no ens n'adonem que mentre ens estem explicant, els que ens escolten estan percebent que ens estem justificant. Nosaltres no ens volem justificar, nosaltres només ens volem explicar. Però la realitat del missatge no és el que tu emetis, és el i com el rebi el receptor del missatge. Tu pots explicar-te tant com vulguis en fer creure que estàs explicant un fet. L'altre creu que t'està justificant o t'està entenent com que t'està justificant. I en aquesta frontera fina entre l'explicació i la justificació és on també de vegades rau un problema d'insatisfacció social a l'hora de rebre les excuses o a l'hora de rebre les disculpes que corresponen. Ens excusem poc i ens disculpem menys, o millor dit, ens disculpem poc i ens excusem menys. I això és greu. I això és greu. Perquè tots ens equivoquem cada dia moltes vegades. I disculpar-se i o excusar-se és una cosa tan natural que, home, hauria d'anar una mica més enllà de quan entres a un lloc i un altre surt i sense voler li dones un cop de colze. Dius, ai, perdoni, o ai, disculpi, o excusi'm. Però és clar, ni t'atures, no saps ni la cara de la persona a que li has fotut una trompada. No és això, exculpar, no és això excusar-se o disculpar-se. És fer-ho també amb la cara ben alta, encara que estiguis íntimament avergonyit, en el moment que t'has equivocat. I aquí la justícia i el periodisme tenen un altre comú denominador. Ens costa molt. Ens costa. Josep, si em disculpes, el nostre timing i les teves obligacions ens obliguen a suspendre una qüestió en la qual estarien tot el temps del món. Me'n vaig doblement frustrat, d'una banda perquè, en fi, trobo que he parlat molt poc, i d'altra banda no podré replicar el senyor Llarena, i no poder replicar un jutge és una cosa, ai, eh? Però això, d'això te salves, eh? Moltes gràcies. Gràcies a tots i bona tarda.